Molt bé, anem a començar una sèrie de 5 vídeos que editarà el GOB sobre la massificació turística. Enguany, 2021, ha estat un any atípic. Venim encara de la pandèmia, de tots els efectes que això ha causat, ha generat uns canvis de turisme. El 2021 ha estat un any que ha vingut menys quantitat de gent de Menorca, però ha estat un tipus de turisme diferent, que es mou d'una manera diferent, com podrem comprovar ara. I això ha generat una sèrie de conflictes, de massificació, de col·lapses a determinats indrets, que està provocant un debat social molt interessant. Llavors, per aportar llum sobre aquest tema, des del GOB hem fet una recollida de dades que oferirem amb aquests 5 vídeos, que anaran sobre aquesta temàtica. Aquest que parlem avui anarà sobre capacitat d'acollida de gent, però també parlarem de la massificació de les platges i els vehicles, derivada de la presència de vehicles, de la massificació que s'ha produït a la mà, dels efectes que aquesta massificació està provocant en els aqüífers i també de la problemàtica del preu de l'habitatge. Per tant, en aquest vídeo ens centrem en el tema de massificació de persones, que té molt a veure amb la capacitat de cuida de gent que té Menorca. Bueno, per saber quanta gent hi ha damunt Menorca, fa anys que tenim aquesta gràfica que edita l'OPSAM cada any, l'Observatori Socioambiental de Menorca. Això són unes dades que podeu trobar a la seva pàgina web de l'OPSAM. I aquesta gràfica ens mostra quanta gent hi ha cada dia damunt Menorca. Això seria dia 1 de gener, aquí a l'esquerra, no? Aniríem avançant, si ara no hi ha massa moviment, i es produeix una punta aquesta Setmana Santa, que ve gent i se'n torna a anar, i a partir del mes de maig comença la temporada turística, per tant, comença a acumular-se la quantitat de gent que hi ha damunt Menorca. Aquesta punta que tenim aquí, que es produeix cada any, és Sant Joan, les festes de Sant Joan, no, gent que va i que ve, i això normalment arriba a una punta, que sol ser mitjans d'agost, més o manco, i després torna a baixar fins que arribem a finals d'octubre i tornem a quedar doncs, els residents de qui passaran aquí a Sinar. No? El darrer any, diguéssim, pre-Covid, el darrer any normal, diguéssim, entre cometes, turístic, va ser el 2019. I fixeu-vos, la punta màxima que vam assolir el 2019 va ser dia 10 d'agost, que hi havia damunt Menorca 204.800 persones, és a dir, pràcticament 205.000 persones. Ens podem quedar amb aquesta dada, perquè tornarà a sortir d'aquí un moment, però es tracta de decebre això, no? Que a la punta d'agost arribem a unes 200.000 persones, mentre que el mes de gener o el mes de desembre som unes 80.000. Bueno, enguany, 2021, ha estat tenim un any estrany, no? Totes les dades no estan publicades encara, però aquí ja hi ha un abans, podem veure que aquesta línia groga seria 2021, vale? 2019 seria la línia vermella, per tant, ja veiem que 2019 va venir més gent, i el 2020, que estàvem en plena pandèmia, en va venir molta menys. Però dèiem que enguany hi ha hagut una diferència, i és que el turisme que ha vingut ha estat un turisme diferent. Ha vingut molt de turisme nacional, espanyol, molt de turista francès, també, i quasi tothom ha vingut amb cotxe, vale? Amb el cotxe particular. Per tant, això és un comportament diferent del turisme de sol i platja, que et sol moure més en grans grups, amb autobusos, i que moltes vegades s'estan a un hotel i no surten, tot el turisme de tot inclòs, diguéssim, es queda a l'hotel, no? El turisme que ha vingut enguany es mou més i aquí tenim algunes dades que ho mostren, no? Per exemple, en vermell tenim 2019, en groc tenim 2021 i veiem que el 2021 s'ha gastat, hi ha hagut menys demanda d'electricitat, vale? Perquè hi ha hagut menys gent. Cada persona que hi ha damunt Menorca té unes demandes d'electricitat, d'aigua, de producció de residus, etc. No? En canvi, si ens mirem el consum de combustibles, veiem que ha estat pràcticament el mateix, malgrat haver vingut menys gent, i la intensitat del trànsit, és a dir, la quantitat de cotxes que passaven a les estacions que mesuren el nombre de cotxes que hi ha damunt Menorca, s'ha superat respecte a 2019. Per tant, menys gent, però amb més vehicles. No? Clar, la gran pregunta és com serà 2022? Si el Covid evoluciona bé, que tots esperem que evolucioni bé i es comporti com una malaltia normal, és molt probable que llavors el turisme de sol i platja es torni a activar.
I potser bona part del turisme que ha vingut enguany repeteix. Per tant, podria ser que l'any que ve tinguéssim unes situacions de col·lapse molt més grosses de les que ha estat enguany, que el que s'ha viscut enguany ja ha activat les alarmes de molta gent que normalment no era tan sensible en aquestes coses. Bueno, llavors, com que això de si hi ha molta gent i hi ha poca gent és subjectiu, aquí oferim unes quantes dades. Això és la capacitat d'allotjament turístic que té Menorca legalitzat, diguéssim. No? Places turístiques legalitzades, actualitzades a 8 d'abril de 2021, per tant, molt recents. Vale? Aquí hi ha tota la tipologia d'allotjaments turístics que hi ha a Menorca, apartaments, càmpings, hotels de ciutat, hotels de platja, hotels d'apartaments, residències, hostals, pensions i lloguers turístics. Bueno, quan intentem veure a on hi ha aquestes grans xifres, veiem que ens podem agrupar en tres grups, bàsicament. Un serien els apartaments, són bàsicament apartaments de sol i platja, que ens van fer als anys 80, que representen quasi més 25% de la capacitat d'allotjament turístic de Menorca. Després tenim els hotels, hotels i hotels apartaments, que també són bàsicament de sol i platja, que en aquest cas representen quasi 32% de l'oferta turística. I després tenim un altre gran grup que ha crescut molt els darrers anys, els darrers 6 o 7 anys a Menorca, s'ha disparat absolutament, que és el lloguer turístic. El lloguer turístic són cases que normalment eren cases que s'empraven com a per viure de manera normal la gent resident i que passen a ser de lloguer per turistes. Això, fixeu-vos, ja representa el 34% de les places de Menorca. Totes juntes tindríem damunt Menorca unes 81.000 places turístiques legalitzades. Llavors, si ho agrupam una mica, podem veure que apartaments de costa i hotels de costa, és a dir, oferta de sol i platja, per entendre-nos, representa més de la meitat de l'oferta, i que si hi afegim el lloguer turístic, aquestes cases que se destinen al lloguer turístic que s'han legalitzat en els darrers anys, si sumam una cosa en l'altra, anem a més del 90% de les places turístiques legals que té Menorca. Això és una dada interessant, perquè quan regam de massificació, això està molt relacionat amb la capacitat d'acollida que té Menorca. Hi ha molta gent que a vegades ha volgut anar a Formentera en l'estiu i no hi ha pogut anar perquè no hi havia lloc per dormir. Bueno, però la capacitat d'acollida, en darrer terme, és el que limita la quantitat de gent que pot venir de Menorca. Clar, quan regam de sol, per tant, hem de sembre que mos ho juguem, bàsicament, amb el sol i platja i el lloguer turístic. Perquè tot el que més, és a dir, agroturismes, hotels d'interior, hostals, pensions, etcètera, etcètera, tot i que a vegades generin polèmiques per altres coses, que després en podem parlar, a nivell de nombre de places, realment és molt, molt poc significatiu. No? Tot això junt, diguéssim, representa un 9%. Per tant, és una dada a tenir en compte. Sol i platges, lloguer turístic, és allà on hi ha, bàsicament, la massificació de Menorca. I una altra reflexió. Si recordem aquella punta que hem vist abans del mes d'agost, de 10 d'agost de 2019, que hi havia 204.000 persones, si en aquesta xifra li llevam la gent que està empadronada, que en definitiva ve a ser la gent que té casa a Menorca, a vegades hi pot haver estudiants que fan una temporada d'una banda a l'altra, però tenen casa a Menorca, solen estar empadronats, també la majoria de gent, la immensa majoria de gent que té segona residència, estan empadronats a Menorca perquè els viatges surten més barats, per tant, són gent que té casa també. Bueno, si els hi restem en aquests 204.800 persones, la gent que està empadronada que té casa i les places turístiques legals que hem vist, que són 81.000 places, resulta que ens queden 30.000 persones que no sabem a on dormen. On es posa aquesta gent? Clar, segur que n'hi haurà una part que anaran a dormir cats amics, alguna altra potser vindran amb una caravana i dormiran dins la caravana i uns altres dormiran de Vall d'Espins a qualque platja, però és gruix de so estar dormint a cases. Segurament això té molt que veure amb cases que estan actuant de lloguer turístic i que no estan declarades. Recordem que el lloguer turístic legal hem vist que eren quasi 28.000 places, i que en una queden 30.000 més que no sabem on són.
però si es fa una mica de busseig per les xarxes socials se pot veure quina gran quantitat d'oferta hi ha que no té llicència, vale? I que s'està comercialitzant de manera bastant impune en aquests moments. Clar, ens hem de demanar quantes cases que eren habitatges habituals han deixat de ser-ho. Aquestes xifres, imaginem que siguin, no seran 30, però seran 25 els que vagin a llocs d'aquests, estem allant de quasi 50.000 persones que estan a cases. Això, quantes cases són? Més de 1.000 cases que s'hauran retirat del que seria un lloguer habitual per residents. Tot això com està influint en els preus de compra i de lloguer? Moltíssim, segurament. No? I després hi ha un altre problema que hem detectat en guany, quan s'ha vist molt bé, que són aquests problemes de convivència en zones que s'alloguen a turistes. És a dir, aquest estiu ha estat permanent la problemàtica de cases que a la una i mitja de la matinada començaven les festes. No? I els vecins trucaven a la policia perquè, bueno, perquè ja el primer dia, un dia que hi hagi festa no passa res, però quan ja fa 5 dies que no pots dormir i t'has d'aixecar i has d'anar a fer feina, això genera uns problemes de convivència evident. No? Enguany, municipis com Ciutadella, Sant Lluís, Mercadal, o s'han vist absolutament superats de cridades cada vespre a la policia local demanant que, per favor, controlessin això. No? Clar, això genera un problema que retroalimenta la cosa, perquè hi ha gent que té, qui viu a urbanitzacions o a zones on s'estan llogant cases per turistes, que cada vespre hi ha renou i al final, com que doncs, t'has d'aixecar l'endemà matí per anar a fer feina, arriba un moment que la gent s'organitza i se'n va a viure a una altra banda, doncs, amb la família, amb uns amics, o el que sigui. I què fa amb aquella casa que deixa a la urbanització? La lloga per turistes. No? Per tant, aquests problemes de convivència estan augmentant encara més la quantitat de cases que s'estan convertint en lloguer turístic. Bueno, notícies com aquesta, si policia us ho té allà, tenint 70 incidències cada dia de coses d'aquest estil, por botellón i ruïdos. Bueno, pues, aquesta ha estat una evidència que s'ha vist molt clara. Bueno, aquesta gràfica que mostrem ara, el que vol mostrar és què hem d'entendre per desestacionalitzar. Perquè es debat de sobre la desestacionalització fa molt d'anys que hi és a Menorca. Tothom voldria que vingués menys gent el mes d'agost i juliol, no? I en canvi que vingués més gent els altres mesos, perquè això voldria dir que hi hauria una oferta de feina que duraria més temps, per tant, la gent podria tenir més mesos de feina i evitaríem aquesta aglomeració. Vale? Però molta alerta, perquè quan se fan ofertes noves turístiques, que diuen això desestacionalitzarà, per exemple, els agroturismes o totes les activitats de natura, coses d'aquestes, no? Bueno, desestacionalitzarà o no, perquè el que sol passar és que afegim gent als mesos d'estiu, no? I no aconseguim anar-nos estirar la temporada cap a les bandes. No? I en tot cas, si qualque dia inventam receptes, perquè Mallorca això ho ha aconseguit fer, que estiren o que generen més activitat els mesos que ara n'hi ha poca d'activitat, això no ha anat mai acompanyat de que la punta d'agost baixi. Vale? I això és absolutament insostenible, perquè això vol dir que la pressió sobre els recursos augmenta. Si hi ha més gent al cap de l'any de Menorca, necessitarem més aigua, necessitarem més energia, provocarem més residus, etc etc. No? I això, com veurem en els pròxims vídeos, se tradueix en algunes coses realment preocupants. No? Per tant, les propostes que està fent el GOP van en aquestes dues direccions, intentant que la temporada turística se pugui allargar, però a la vegada que la punta de juliol i agost deixi de créixer i comenci a minvar a poc a poc. I aquestes són les propostes que estem presentant. Hem fet una sèrie de xerrades en directe personalment en els pobles i tenim moltes entrevistes amb institucions i amb agents interessats. Què estem demanant? Bueno, bàsicament, estem demanant vigilància i sancions dissuasòries en el lloguer turístic. El nivell de lloguer turístic il·legal que se percep a Menorca és enorme. I això no ho podem seguir mantenint perquè degrada el propi producte turístic i comença a afectar seriosament el dret de la ciutadania resident a poder tenir una convivència normal, diguéssim, durant tota la temporada turística.
També hi ha d'haver un control i unes sancions dissuasòries en els problemes de convivència turística. És a dir, el de dissuasori que surt aquí dalt és important. És a dir, si les sancions són mínimes, surt a compte llogar a turistes. No? Les sancions han de ser importants com per acabar aquestes dinàmiques i recuperar la idea d'un destí turístic tranquil, que sempre havia estat Menorca, que s'identifica amb un espai agradable, diguéssim. En tercer lloc, hi ha la idea d'augmentar la ràtio turística per les places turístiques que van quedant tot soletes. La ràtio turística és la quantitat de metres quadrats que un establiment turístic ha de destinar per cada plaça que ofereix. La majoria d'oferta que tenim a Menorca, que està feta en els anys 70 i 80, està entre 30 i 60 metres quadrats per usuari. Això no s'ha modernitzat des dels anys 80. Nosaltres creiem que a mesura que aquestes places turístiques queden obsoletes, que està passant ara, això, hi ha molts hotels que comencen a tenir trencs per tots els costats, apartaments que ja s'estan quedant fora de mercat, quan se modernitzen hem d'augmentar la ràtio turística. De manera que de cada dues o tres places antigues que hi hagi, en faguem una de nova. Això ajudarà a poder trobar mercats més interessants i ajudarà a baixar la punta del mes d'agost. Perquè si baixem la capacitat d'allotjament turístic, baixarem les puntes de juliol i agost, si no, no els baixarem mai. I una altra idea que hi ha aquí és establir una bossa màxima de places a Menorca. Això és una cosa que està vigent a Mallorca i Eivissa i que Menorca va quedar de fora perquè deien que Menorca no estava massificada. Això vol dir, complementa la proposta anterior, vol dir que a Menorca no se podrien fer noves places turístiques, a no ser que se'n donin de baixa d'antigues. I això acaba generant un mercat que incentiva la modernització de les places antigues, incentiva que la ràtio turística creixi i, per tant, que vagi reduint aquesta capacitat enorme que estem ja començant a tenir els mesos de juliol i agost, que ve derivada de doncs, unes places que tenen molt pocs metres perquè estan fetes fa 50 anys enrere. I veureu que aquí hi ha una cinquena que està en punts suspensius. Això és una invitació a que tota la gent vagi pensant propostes per Menorca. Aconseguir que aquestes propostes, com aquestes que estem plantejant, es duguin a terme, alguna gent se'l trobarà lògic, nosaltres no, però en tot cas no és fàcil que es duguin a terme. Perquè això es pugui tirar endavant, es necessita que molta més gent s'assumi en aquesta demanda i que tothom faci arribar aquestes opinions en els seus entorns, diguéssim, perquè se sàpiga que Menorca té una sèrie de problemes, però té una sèrie de solucions que, si es vol, se poden aplicar i poden ajudar, no d'un dia per l'altre, però sí amb pocs anys, a reconduir situacions que pensem que no són gens positives. No? I en aquest sentit, vos demanam, vos convidam a reflexionar, a participar activament en aquest debat i a veure els pròxims vídeos que farem després d'aquest, diguéssim, que anarem tractant altres problemàtiques que tenen que veure amb aquesta idea de la massificació i de les solucions que podrien tenir per solucionar-ho.